En aquest curs ens tornarem uns autèntics experts de l'economia social i solidària. Però, primer de tot, què és això de l'economia social i solidària? Segons la Confederació Empresarial Espanyola de l'Economia Social, l'economia social i solidària són un conjunt d'activitats econòmiques i empresarials que busquen l'interès col·lectiu i que compleixen una sèrie de principis, que són els següents. 1. Posen les persones al centre en comptes del capital. Això permet també que tinguin una gestió transparent, democràtica i més participativa dels seus membres. 2. Promouen la solidaritat dins de l'empresa i amb la societat i afavoreixen el desenvolupament de les comunitats on estan inserides, la igualtat d'oportunitats entre homes i dones, la participació a la societat de persones vulnerables, la generació d'ocupació estable i de qualitat, la conciliació de la vida personal, familiar i laboral i la sostenibilitat ambiental. Us sembla poc? 3. Mantenen la independència respecte dels poders públics. Són organitzacions privades que prenen les seves pròpies decisions sense dependre de la política institucional. Com us podeu imaginar, amb tants principis, l'economia social i solidària és molt àmplia i dins del seu paraigües trobarem diversos tipus d'entitats. La primera, la fonamental, la més important de l'economia social i de la que més sentireu parlar en aquest curs, les cooperatives. Les cooperatives són empreses que funcionen amb democràcia interna. De cooperatives n'hi ha diversos tipus, de treball, agràries, de finances, de consum, i les descobrirem més endavant. Amb calma, no patiu. Però dins de l'economia social i solidària heu de saber que no només hi ha les cooperatives, també entren dins del sac les associacions i les fundacions, les societats laborals, les mutualitats, els centres especials de treball i iniciativa social i les confraries de pescadors. Déu-n'hi-do! Tots aquests tipus d'entitats formen part de l'economia social i solidària. I com no podia ser d'una altra manera, aquestes entitats s'agrupen i s'uneixen per ser més fortes i conèixer les unes a les altres. Com un club d'entitats de l'economia social i solidària, vaja. A més, poden formar part de la XES, que és la xarxa d'economia solidària, i en el cas de les cooperatives, de la Confederació de Cooperatives de Catalunya. Així que, ja ho sabeu, l'economia social i solidària ajuda a contribuir a la generació d'alternatives al model econòmic existent i a un desenvolupament més just, més sostenible i més participatiu que l'actual.